Això és un poc teoria meua estranya, vale? El tema que vaig comentar sobre lo que és la influència cultural en la percepció de la sexualitat. Jo sé, no sé si sóc jo que estic com intentant analitzar-ho tot, perquè sí, però sí que m'ha donat compte, per exemple, de que en l'institut, en les lectures obligatòries de valencià i de castellà, n'hi havia molta diferència en el tema de temes explícits. En valencià era molt més exagerat, 10.000 voltes més. Però totalment, o sigui... Tinc curiositat. Totalment. Si vosaltres havíeu notat alguna cosa ahir també. Jo sí, jo sí, jo sí. Sí. Sí, sí. Quan vas dir lo de el ser valencians i tal, jo el primer que vaig pensar va ser en això. Sí, tota la literatura així important de la cultura catalana, catalano-valenciana, en general és molt explícita, des de Tirando Blanc a, jo que sé, Vicent Andrés Estellers, és molt, molt explícit. Sí. Quin monso, quin monso. Sí. Les lectures també, des de primer de l'ESO. Jo recordo en horror, mor una vida, es trenca un amor. Crec que sí, solament jo... hi ha dos tipus de llibres de València. Els totalment explícits i els de temàtica social. Jo faig bueno, jo he fet català, que, bueno, en fi. Sí. Suposo que hauré llegit obres diferents. Hauria llegit obres diferents, però bueno, el que sí que no, el que sí que podria dir que es nota bastant és que en castellà solen tendir com a utilitzar molts més eufemismes a les lectures obligatòries que, per exemple, en català. No sé per què. Pensa el mateix que Elena, almenys la part que he pogut sentir. És que, per exemple, a mi sempre em ve al cap que vam llegir L'Ase d'Or, que és una obra clàssica grega, antiga, però és zoofilia, bàsicament. I és com... pues bé, en 14 anys llegir sobre com una dona i un ase, sí, no, no va ser divertit. És sorprenent, sí. Però que us fan llegir, que us fan llegir a València. Uau. Tu quan tingués una desplada lliure, busca aquí Monzo. Qualsevol cosa seva. No, a nosaltres no ens el vam fer. Almenys al meu institut. I per què de tot plegat? Això també l'he vaig llegir jo a l'institut. És... és tot molt fort. Jo és que recordo en horror en primer de l'ESO, en primer de l'ESO, 12 anys que tens. Mor una vida, es trenca un amor. Que n'hi ha una part que, o sigui, a banda de que descriu explícitament com es trenca el himen d'una, de la protagonista, n'hi ha una part en què un pare quasi viola la seva filla. I és com... Ja. I censura zero, però patatero. Inclús quan no diu explícitament d'Estellers este poema del Pebre Roig, per dir uno de 150.000 que té que són iguals, tots són monotema, eh? Sí. En València no que havia... Alguna vegada està curiós, però no sé, és monotema. Sí. És que sí. Jo he detectat una tendència que és tot molt o parlar de la terra, parlar de problemes socials o sexe. Ja està. Des d'Afsias Marc,
que tenia les fletxes aquestes, que aplega fins i tot a parlar de necrofilia en els seus poemes. Jo crec que està flipant. Sí, sí, perquè realment no ens han fet llegir totes aquestes coses. Ara no em ve al cap les que m'hauré de llegir, però no recordo una cosa que m'impactés així especialment, com el que esteu dient. No sé... Sí, que les cavalleries no tot d'aixòs temes, tot... A veure, hi ha coses que no són de sexe, però són tot també d'amor. Sempre són aixòs temes. Sí, de poesia sobretot sí que me'n recordo que hi havia molt... Bé, bueno, pràcticament era tota la romàntica. I després, bueno, Tirant-lo blanc, coses així. No sé, no... Tirant-lo blanc, que és molt sexual. Sí, ja sí. Tirant-lo blanc, sí, que és ja, molt sexual. Sí, ja, ja, però... Però a part d'això, no sé. A més que me'n recordo que precisament la versió que ens feien llegir nosaltres era una versió que no era l'obra sencera, era Tirant-lo blanc, episodis amorosos. Cuidao. Però pot posar qualsevol. Són tots. Doncs només aquells. Sí, passa un poc com el que en castellà potser o no es parla o per alguna gent fins i tot és tabú. És com supernormal. També moltes expressions mal parlades tracten més aquests temes. No sé exactament per què pot haver aquesta diferència tan gran. Ni sé si és el tema, però jo sí que ho he... També és curiós perquè el segle d'or castellà veu directament del segle d'or català o valencià. Perquè un dels referents de Garcilaso de la Vega era Ausias Marc, el Oscur, el nostre Ausias Marc. Va influenciar directament en Garcilaso de la Vega. I, com per exemple, en el Quixot, de les dues obres de cavalleria que salva Cervantes, són una és la primera que es va escriure i l'altra és el Tirant-lo blanc. Aleshores, és sorprenent que amb aquesta influència que pareix haver tingut, aquest caràcter explícit, per així dir-ho, es perguera. Jo volia mencionar-ho perquè és com fa que sigui un poc més difícil encara parlar de sexualitat. Per lo menos això, aquesta és la sensació que jo tinc. Jo crec que fa efecte rebot. Jo crec que com que veus més, com és més explícit, tu mateixa veus més la diferència, saps? Això sí. Estàs exposat a un ambient més proactiu en aquest sentit, aleshores és com més diferenciat. I en aquest sentit sí que t'ajuda un poc a veure, a lo millor no soc com aquestes persones. O sigui, crec que també, a part del que has dit, també potser dependrà una mica de la postura que tinguis tu respecte al sexe, perquè, per exemple, a mi no m'incomoda. Però hi ha gent a la que entenc que sí, a part que sí que et pugui servir per realment veure que ets el que ets. A mi en aquest sentit no, perquè diguem que no m'incomoda, no sé. No tinc aquest sentiment que potser et provocava tu, saps? Jo a nivell de l'efecte de les obres no ho sabia, mentre que sí que a nivell de gent que conec, una cosa que coincideix prou en aquesta distinció per idiomes, encara que no ha de coincidir sempre, moltes vegades la gent en la que parla valencià té unes idees més obertes sobre tot això, o més bé la gent en la que parla castellà és més probable que tingui idees tancades. I sí que he trobat que moltes vegades la gent que és més oberta a com el que pot parecer exagerat en tot això, probablement també és més capaç de normalitzar que puga no estar
hi ha gent que en general, no sé, pot ser normalitzar moltíssim el sexe i ho posa en tots els ambients, però al mateix temps és capaç de normalitzar que puga no estar. No ho sé, no sé ni què dir ja quasi. Jo no hi havia pensat mai en aquest tema, la veritat. No m'havia parat a realment reflexionar sobre si realment hi ha aquesta diferència. Però sí que sí. Mira que no... Per tot el que esteu dient, entre les obres que us veig que us han fet llegir, les que m'han fet llegir, també dependrà de que a mi la meva postura respecte al sexe potser no és la mateixa que la vostra. Clar, no m'ha impactat igual i llavors no hi havia pensat mai, la veritat. Jo, la veritat, no és una cosa que m'incomode. Jo sóc més bé indiferent. Però és més la manera en què es parla. No sé com explicar-ho. Sí. El fet de que t'ho diguin que és com si fos el millor del món, et refereixes o a què en concret? Crec que és més, o sigui, perquè a mi realment llegir sobre sexe i això no m'acaba d'incomodar. Realment no era una sensació de incomodar-me, era més un per què? Era realment necessari este element? Era... Per què em comptes això? És que no sé què m'importa a mi la forma de les mamilles de la carmesina. I Quim Monzó sí que em va incomodar, però jo crec que Quim Monzó incomoda a qualsevol persona. Sí, és la seva intenció. La seva intenció és incomodar. No sé com explicar-ho realment, que en realitat no és incomoditat, però pot ser siga la sensació de que la manera en què s'explica l'atracció és un poc exagerat. No ho sé. Com que te'n fa sentir que no formes part. Perquè realment incomoditat no és, a veure si en situacions en les que és zoofília, incomoda, o llegir una violació, òbviament incomoda, però no sé, quan és sexe consentit, no. Sí. No ho sé. Hi ha llibres que arriba un punt que dius i no tenen res més a fer, així n'hi havia una història, no? A mi les descripcions aquestes exagerades també em passen. Si jo tinc una perspectiva prou favorable, em passa que les em pareixin innecessàries i no exactament quin és l'objectiu, si és com... O no sé, no tenien altres coses que hi ha ara i ho escrivien en un llibre per a que l'altra gent, no sé, no tinc la necessitat perquè està tan exagerat, tan descrit tot, perquè volen que la gent es faci aquesta idea, perquè es pareix una idea tan atractiva d'escriure fins a aquest punt tot. Vale, em pareix bé que alguna volta alguna persona vulgui projectar, no sé, jo que sé si les seves fantasies o si és que els pareix absurda una situació o que volen projectar, però és sempre, és sorprenent. I que després als exàmens de literatura, almenys en el meu cas, tendien a posar-te els fragments de les novel·les històriques i tot això, justament el fragment este més exagerat que te'n pugues portar a la cara. Què dius? Era necessari? Professora? No hi ha coses més interessants per analitzar el caràcter de l'obra. Potser és com que solen ser com les més cridaneres o les més fàcils de recordar. Perquè per algun motiu són com les que impacten més alguns cops. No sé. Sí.
Suposo que pel canvi cultural hem sigut absorbits per la cultura més castellana i al ser exposats a aquesta naturalesa de la escritura valenciana impacta. No sé, és una d'aquestes coses que li veu voltes. No, no sé.